Molt bé, doncs continuem. Ara anem amb el següent ponent, el Lluís Montoliu, és una persona molt coneguda. Nosaltres estem molt agraïts al Lluís Montoliu per tota la feina que fa amb el tema de transparència, amb l'investigació animal, en la COSCE, l'Autònoma, la Universitat Autònoma, l'Armand va signar el conveni. Nosaltres som part d'aquest acord de transparència que està fent molt bones coses a nivell nacional i internacional, a tots els nivells. I bueno, Lluís no necessita presentacions, però faré una mínima presentació d'ell, que és biòleg, és investigador del CSIC i director adjunt del Centre Nacional de Biotecnologia. És membre del comitè de direcció de la Iniciativa Espanyola de Recerca de Malalties Rares a Madrid i ha treballat a Heidelberg i a Barcelona. També és director del NOD espanyol de l'Arxiu Europeu de Mutants del Ratolí i ha estat professor honorari de la Universitat Autònoma de Madrid durant molts anys i actualment és professor honorari de la Universitat Complutense de Madrid. El Centre Nacional de Biotecnologia des de 1997 dirigeix un equip de recerca interessat en recerca bàsica, en l'organització del genoma i en la ciència biomèdica aplicada amb models animals per l'estudi de malalties rares humanes com l'albinisme. Ha estat pioner de l'ús in vivo d'eines CRISP, el Josep Santaló i jo, no sé on és el Josep, però a Còrdoba, me'n recordo, van assistir a una presentació teva, doncs gràcies. Ha fundat i forma part de la Junta de diverses societats científiques nacionals i internacionals, és actual president de diferents entitats i secretari científic de la SEMP. Ha impulsat l'acord espanyol de transparència en l'experimentació animal de la COSCE. Ha estat membre i president del comitè d'ètica del CSIC i ha estat assessor de la presidència del CSIC en temes d'ètica i ciència a Europa. Actualment forma part del panel d'ètica de l'IRC a Brussel·les. A més de recerca, està interessat en ètica, l'educació i la divulgació científica. Deixeu-me dir que té un viatge ara mateix, no se'n va a l'altre costat del món, se farà la seva presentació i jo recolliré les preguntes que vulgueu fer-li i li faré arribar, d'acord? Lluís, moltes gràcies, endavant. Doncs bon dia a tothom, moltes gràcies, José Luis, i enhorabona, felicitats per aquests 30 anys, sou pioners, heu sigut capdavanters a tot el territori del nostre país. Jo us deia que el CSIC, la meva institució, com a tal, el Comitè d'Ètica es va estructurar l'any 2008, fa 16 anys, vull dir, ens en porteu quasi el doble. No? I això vol dir, com deia el professor Dirk, això vol dir que l'Autònoma de Barcelona sempre ha considerat, o des de fa molts anys ha considerat important la rellevància de l'ètica en recerca. No? I avui m'heu proposat parlar d'un tema que no m'és gens estrany, que és el tema de l'experimentació animal. I m'atreveria a dir que probablement és el que us té més entretinguts al vostre comitè, perquè és el que ens passa a nosaltres. Perquè, efectivament, si hi ha alguna cosa dintre de la biomedicina que estigui estrictament regulada, aquesta és l'experimentació animal, que no necessàriament això és conegut per la gent d'aquí fora. I aquesta és la nostra tasca. La nostra tasca és transmetre que no podem fer el que vulguem amb els animals, que els animals segueixen sent indispensables en determinades situacions, que cal justificar molt bé i que cada vegada anem canviant doncs, la manera com ens adrecem a aquestes situacions. Jo porto més de 40 anys treballant amb animals. No? Vaig començar a principis dels 80 i us he de dir que afortunadament fem les coses molt diferent. I tothom que tingui més o menys la meva edat se'n recordarà del que passava. No? Tenim una nova directiva del 2010, que va entrar el 2013, l'anterior és del 86, i jo a vegades pregunto qui hi havia abans del 86. Pues havia sentit comú i poca cosa més, hi havia una miqueta de sentit d'humanitat i poca cosa més. En qualsevol cas, anem a parlar de... No sé què ha passat aquí. Ara, ja està, perfecte. Anem a parlar d'aquesta primera diapositiva. Per mi és la més important i probablement amb aquesta ja faríem tota la xerrada, no? Perquè és clar que l'experimentació animal doncs, no és acceptada per tothom a la societat. I això no hem de ser conscients. Tots en sou conscients.
Hi ha persones que, amb l'exercici de la seva llibertat de pensament i d'acord a les seves creències o del seu pensament, consideren que sota cap concepte podem fer servir els animals. I aquest és un problema que va en augment i que hem de ser conscients, no? I, clar, quina ha de ser la resposta dels que estem fent servir animals i dels que estem monitoritzant els que fan servir animals des dels comitès d'ètica, no? La meva proposta és que no hem de discutir. Vull dir, cadascú és lliure de pensar el que vulgui, però el que hem de fer és ser proactius i, com deia José Luis, ser transparents. No hi ha res, no ens hem d'amagar de res. El que fem és complir una llei que és estricta i el que hem de transmetre a la societat és que fem un ús responsable d'aquests animals i que això està estrictament regulat i que només els podem fer servir només quan no hi ha mètodes alternatius que ens puguin permetre deixar de fer servir animals. I això no ho repetim prou, em sembla. No ho repetim prou i no es coneix prou. I tampoc es coneix que un investigador o una investigadora un dia es desperta i diu, m'agradaria fer aquest experiment. I arriba el dia següent aquí a l'Autònoma i comença a punxar ratolins. Això no funciona així, però hi ha molta gent que pensa que funciona així. I la nostra feina és transmetre que des de que un investigador o investigadora pensa un experiment que necessita animals fins que el comitè d'ètica, els diferents comitès que han de passar, llegeixen aquesta justificació, està ben argumentat, i si està justificat, i si no hi ha cap mètode alternatiu, i només si s'han complert totes aquestes coses, si les persones estan adequadament formades, és quan es podrà fer aquesta experimentació. I això ho hem de repetir perquè això ajuda a que s'entengui que l'ús dels animals en recerca no és arbitrari, és una cosa altament regulada. Tenim la directiva 2010-63, que va entrar en vigor a principis del 2013, Espanya va arribar un més tard, altres països van arribar molt més tard. Des de l'any 2013 tenim aquesta directiva i m'agradaria que fixeu-vos l'atenció en la introducció. No? La introducció, hi ha un paràgraf que diu: l'objectiu final d'aquesta directiva és deixar de fer servir animals. Però s'ha de continuar a llegir la frase. La frase diu: as soon as it is scientifically possible to do so, tan bon punt sigui científicament possible. Per tant, no ens emportem engany, no ens hem de sorprendre. Estem combinats a deixar de fer servir animals tan bon punt sapiguem fer els experiments d'una forma alternativa, no? De fet, aquesta directiva, totes aquestes folis i totes les derivades i les actualitzacions, el que fa és regula que aquesta experimentació només es faci a centres registrats per personal competent que ha estat adequadament format i després, només després d'haver obtingut aquesta autorització. Per tant, hi ha situacions que ara faré un recull de situacions relativament recents. Potser recordareu aquesta declaració que va sortir del Parlament Europeu setembre del 21, que per una aclaparadora majoria, 667 vots a favor, van demanar-li a la Comissió que accelerés la terminació dels experiments amb animals. Clar, i nosaltres quan vam llegir això, i segur que algú d'aquí també vam pensar, potser aquesta gent saben coses que jo no sé. Perquè, vull dir, com és que estan demanant ja la terminació dels animals quan encara són necessaris? Clar, quan un va al llibre de sessions, aquell dia es van votar 19 diferents declaracions, de temes molt diversos, no? Que en saben de tot els europarlamentaris? Em temo que no, ningú de nosaltres en sabem de tot, no? Tenen assessors. Què va passar? Doncs que els col·lectius, ONGs, animalistes, exercint el seu dret, i estaven perfectament en el dret de fer-ho, van proveir d'una informació als parlamentaris europeus. I què va passar amb la comunitat científica? Que no vam fer els deures. Que no vam fer els deures. Només va arribar una informació de part i els parlamentaris van prendre la decisió en funció d'aquesta. Per tant, abans de criticar i abans de posar-nos nerviosos, preguntem-nos què hem fet nosaltres, què hem fet com a científics, què hem fet com a investigadors. Hem transmès totes aquestes idees a la societat de forma adequada? La comissió va
va cancel·lar aquesta sol·licitud, va dir que encara era una cosa bastant prematura, però tot i així ens hem tornat a enfrontar a una nova petició i ens seguirem venint més, perquè això és així, vull dir, hi ha gent a la societat i ho hem d'acceptar, que no accepta l'ús dels animals. Tenim aquest Safe Cruelty Free Cosmetics, és una iniciativa ciutadana europea que, aprofitant les nostres lleis, si qualsevol de nosaltres té una idea i aconsegueix 1 milió de signatures de ciutadans europeus, es guanya el dret a presentar aquesta moció davant del Parlament Europeu. I això és així. I això és el que m'han fet aquests grups d'animals, d'animalistes i d'empreses cosmètiques del sector, que demanaven, pues, un reforçament de les mesures d'ús d'animals en cosmètics, cosa que no es fan servir, un reforçament de l'ús de les mesures per impedir l'ús d'animals en l'avaluació de químics i que s'acabés l'experimentació abans d'aquest termini del Parlament, que va acabar, com sabeu, aquest juny passat, no? Doncs, bueno, diguem que a nivell de cosmètics és que no és que tinguem una o dues, és que tenim tres directives que impedeixen l'ús dels animals per tastar ja no els cosmètics finals, sinó els ingredients d'aquests cosmètics. Siguin aquests cosmètics o aquests ingredients produïts dintre la Unió Europea o siguin importats de fora de la Unió Europea. Per tant, això és una certa demagògia, perquè estem demanant una cosa que ja tenim. Però clar, si la ciutadania no sap que ja tenim aquestes directives, doncs fàcilment pot caure amb la sensació de caram, doncs encara estem fent servir conills per la crema que em poso a la cara per les arrugues, doncs no estem fent servir conills, no? I això s'ha de saber, no? Respecte a l'ús dels animals en químics, cada vegada s'estan utilitzant menys i encara segueixen sent indispensables, i és una cosa que hem de seguir treballant. I ara, que és l'Associació Europea d'Animals d'Experimentació, va alçar la veu i va dir: ei, el tanto, perquè si anem per aquest camí tindrem un problema, no? Perquè no es pot estar en contra de l'experimentació animal i a la vegada demanar-li a les autoritats que desenvolupin una vacuna tan aviat possible, o a l'hora demanar-li que desenvolupin una teràpia gènica, perquè per vacunes i per teràpies gèniques hi ha una cosa que se'n diu l'ús reglamentari dels animals. No és una cosa opinable per l'investigador. Si tu vols posar en el mercat una vacuna per passar a fase 2 dels assajos clínics, necessites una validació en primats no humans, necessites una validació en un animal el més proper que coneixem a nosaltres, perquè el sistema immunitari és molt complex. I després de fer els experiments amb ratolins i amb altres espècies, ho has de fer en primats. I això és així. I si no passes per aquesta fase, aquesta vacuna no arribarà mai a tenir-se. El mateix passa amb teràpies gèniques, teràpies gèniques de malalties minoritàries, metabòliques. Tens una bona proposta, ho has provat amb rosegadors, necessites un altre model animal que sol acostuma a ser gossos beagle, criats a tal efecte. No són el gosset, no és el gosset que té el veí del cinquè i li demanem escorta i agafo el gosset perquè vaig a fer un experiment. No és un gosset, és un gossos que s'han criat especialment per això i torna a ser un ús reglamentari. I això n'hem de ser conscients. Va haver-hi una resposta molt important de la societat científica, de moltes societats, i finalment, com sabeu, el juliol la comissió també va decidir que era també prematur, no? Bueno, aquesta no serà pas l'última vegada que tindrem que enfrontar-nos a aquesta situació. Són pensaments que estan a la societat. Jo crec que la manera de combatre-ho això és amb transparència i fent això que estem fent aquí, fent aquestes xerrades i arribant als joves. Jo vaig sovint a molts instituts d'educació secundària, perquè penso que és el target, penso que és la diana, perquè són els ciutadans de demà. A parlar gent a tercer, quart de l'ESO, primer, segon de batxillerat, doncs que potser tenen unes idees i potser ningú els hi ha explicat què és això de l'experimentació animal, no? Perquè qui vol fer mal a un animal? Ningú vol fer mal a un animal. Però clar, has d'explicar que per tal de progressar en desenvolupament de teràpies o de vacunes, doncs has de provar aquesta seguretat i eficàcia amb aquests animals. Encara la necessitem, l'experimentació animal? No podem fer-ho tot a partir dels cultius cel·lulars? No podem preguntar-li tot a les cèl·lules? Doncs em temo que no. Jo treballo amb una malaltia minoritària que cursa amb un dèficit visual.
Jo encara no sé preguntar-li a les retines que puc intentar reproduir en cultiu. Això és una retina humana del Nicolás Cuenca de la Universitat d'Alicant. Aquesta complexitat la puc intentar reproduir a nivell geogràfic, morfològic, però jo com li pregunto aquesta retina si veu o no veu bé? Com estableixo les connexions amb els nuclis de processament de la informació visual? Això encara no ho sé fer. Ei, el tanto, que tan aviat ho pugui fer, seré el primer en deixar de fer servir animals. Vull dir, això també ha de quedar clar. Però en aquests moments segueixo necessitant animals per preguntar-los si la seva agudesa visual, si la seva profunditat de focus, si la seva claretat, si el seu contrast és l'adequat o no és l'adequat. No? Clar que s'han fet molts avenços, ben imprimint òrgans o projectes d'òrgans. No? Això no és un cor. Això s'assembla a un cor, però pot servir per fer un cribellatge, per exemple, d'una biblioteca de compostos. Tinc 10.000 compostos. Haig de fer 10.000 experiments amb animals? Doncs potser no. Potser puc fer un primer filtratge, perquè això són cardiomiòcits. Això són miòcits cardíacs. Per tant, potser puc fer un cribellatge i d'aquests 10.000 em quedo amb 17 o 32. I aquests ja faig els experiments amb animals. Per tant, sí que ens ajuden. I el mateix passa amb les cèl·lules troncals o el mateix passa amb els derivats d'aquestes cèl·lules troncals, com són els organoids. Els organoids no són òrgans. Un organoid de ronyó no és un ronyó, però se li assembla. Té algunes funcions d'aquest ronyó i pot servir, i de fet serveix, i aquesta és una de les eines que tenim en actualitat per reduir l'ús dels animals. O, per exemple, els models PDX, els models en els quals estem fent servir ratolins immunodeprimits que són capaços d'acceptar doncs, un injert d'un tumor d'una persona i aquest ratolí doncs, se'l sotmet a una teràpia i veu si aquest tumor doncs, segueix creixent o es redueix i en funció d'aquests resultats doncs, aquest pacient rebrà una teràpia o una altra. No? O, per exemple, per validar funcionalment les neurones. Les neurones, els organoids de cervell són els més complicats i els que presenten més derivades ètiques també. I, per exemple, no podem establir aquestes connexions que s'estableixen entre les diferents neurones de la... Com es diu corteza en català, que no em surt ara? L'escorça cerebral, potser, no ho sé. Fa temps que no faig una xerrada en català. Llavors, doncs necessites fer aquests experiments, necessites fer aquests experiments dintre de ratolins o dintre de rates, en aquest cas, en el qual s'inserten aquestes neurones humanes i quan se'ls belluga els bigotis a la rata, la neurona que respon és la neurona humana. I és una manera de validar que aquesta neurona, si no és una neurona d'una persona sana, és una persona malalta, doncs si està funcionant o no està funcionant. Innumerables modificacions genètiques que hem fet amb diferents animals, en particular en el ratolí, que per exemple a nosaltres ens ha estat absolutament indispensable per progressar en la condició genètica minoritària que estudio des de fa més de 30 anys, que és l'albinisme, no? Que no és rellevant el que veieu, aquesta pèrdua de pigmentació, el que és rellevant és el dèficit visual que va acompanyat. Això és el que estudiem, les alteracions a la retina, i això és el que podem modelar dintre del ratolí. Sabeu que tenim aquests principis, que els heu sentit milions de vegades. Doncs us intentaré presentar-los d'una altra manera, una miqueta perquè siguin una miqueta més entenedors, perquè, de fet, això està a la base de totes les lleis i tota la legislació que fem d'experimentació animal. Reemplaçament, reducció i refinament. No? Reemplaçament és allò que us he dit, que no podem fer servir animals si existeixen mètodes alternatius. Però clar, jo vaig començar a fer servir animals fa 40 anys. Clar, jo tinc que estar al dia. Fa 40 anys doncs no hi havia gairebé mètodes alternatius. No m'hi val dir, és que jo segueixo fent servir animals perquè em sembla que no n'hi ha cap de mètode. Perdona, és que tu tens l'obligació d'estar al dia. No? De fet, el que acostumo a dir jo per entendre millor aquesta legislació és que en principi, l'experimentació animal està prohibida a Europa i només està permesa si no hi ha un mètode alternatiu que pugui servir. Si ho presentes d'aquesta manera, te n'adones de la força d'aquesta regulació, que no és una cosa opinable el que existeixi o no existeix. Si existeix un mètode alternatiu, l'has de fer servir. No és que el puguis, l'has de fer servir. No?
Tenim diferents organitzacions que vetllen per aquests mètodes alternatius i hem d'estar atents, no? Perquè a vegades també s'equivoquen, no? El banc l'any 20 doncs, va proposar que es deixessin de fer servir ratolins per la producció d'anticossos monoclonals. Va proposar una solució alternativa que científicament no era vàlida. I així li vam fer veure, uns quants. No? Per tant, totalment d'acord en complir aquestes suggerències o aquestes recomanacions o aquestes indicacions, però tenen que estar científicament validades altres bases de dades, inclús a nivell espanyol, REMA, la base de dades de mètodes alternatius a l'experimentació animal. Clar que han canviat les coses. Jo fa, als anys 90, feia servir desenes i desenes d'animals per investigar els elements reguladors dels gens. No? Avui en dia no faig servir cap d'aquests animals. Em sento davant d'un ordinador, poso a comparar diferents genomes i aquelles seqüències que estan evolutivament conservades segurament són les funcionalment rellevants. Per tant, molta de la feina que abans fèiem animals ara ja la faig directament in silico, no? O, per exemple, substituint els animals pels embrions, no? El control de qualitat que fèiem en aquest arxiu de ratolins, un cop criopreservàvem, un cop congelàvem una línia, descongelàvem algun d'aquests embrions per saber si ho havíem fet bé. I els implantàvem en una ratolina i naixien els ratolinets i miràvem que naixessin els que portessin la modificació genètica, però aquests ratolinets ja no servien per res més, els sacrificàvem, no? Ens vam preguntar, però cal arribar fins al final? Potser no cal, no? Potser podem portar els embrions fins a la fase de blastòcit i aquesta fase de blastòcits és una miqueta més costós, és una miqueta més complicat, però els podem tractar un a un i podem preguntar si retenen la modificació genètica. I ens estalviem a l'ús dels animals. Aquesta, per exemple, és una... I aquesta és una de les propostes que estic executant en el projecte del Pla Nacional, del projecte actual que tenim al laboratori. Reemplaçar l'ús de ratolins per embrions, embrions en els quals doncs, podem aplicar totes les tècniques genòmiques. Reemplaçar també és triar l'espècie que generi menys problemes d'empatia social. No? Evidentment, els micos, els primats no humans, els gossos, els gats, menys dels porcs, menys dels ratolins, generen una empatia social i hem de tenir-ho molt clar abans de fer-ho servir. I doncs, tenen menys empatia doncs, l'ús de cucs, que no estan ni regulats, o la drosòfila, que no estan ni reconeguts com animals d'experimentació, o els peixos zebra. Peixos zebra que, us ho creieu o no, són la part fonamental de la majoria de mètodes alternatius actuals, que és una contradicció, és un vertebrat, no és un mamífer, és un vertebrat, però el peix zebra suscita molta menys problemes de tipus empàtic a nivell social i molts dels mètodes alternatius actuals fan servir peixos zebra. Nosaltres hem fet servir peixos zebra per alguns experiments els quals necessitaven molts individus i en els quals no hem pogut progressar fent-ho amb ratolins. I el mateix amb drosòfila, no? Recordo un experiment que vam fer analitzant seqüències reguladores, ens necessitàvem milers d'individus, això és impossible de fer amb ratolins, però amb mosques, en canvi, es pot fer. Per tant, reemplaçament vol dir això. La reducció no és reduir el nombre d'animals. Atenció, és fer servir el nombre d'animals que ens permeti treure conclusions que són estadísticament significatives. I això és variable en funció de cada experiment, en funció de quina és la variabilitat. Per tant, ens equivoquem si diem, quan llegim un projecte que fa servir 20 animals, no pots fer servir 20, has de fer servir 5. No, perdoni, si vostè em justifica per què n'ha de fer servir 20, endavant. I si n'ha de fer servir 200, millor que 20, perquè resulta que si no fa servir els 200 no tindrà aquesta significació i tots els que faci servir, si són menys, els estarà malgastant. No li serviran per res. No? Aquest és una cosa important. Per tant, hem de calcular, hem de saber la variabilitat que tenim, que no és la mateixa entre diferents experiments. Hem d'aprofitar diferents mètodes que hi ha per calcular aquesta variabilitat. Hem de seguir les línies per explicar com fem els experiments a les nostres publicacions perquè qui llegeixi aquests articles pugui aprofitar aquests resultats. I no tingui la temptació de que, com que no entenc el que vam fer,
vaig a repetir l'experiment i, per tant, acabo fent servir el doble d'animals d'una forma absolutament gratuïta. Nosaltres acabem de publicar aquesta publicació fa un parell de setmanes, en el qual no només estem suggerint que hem de millorar com expliquem, com fem els experiments amb animals, sinó com reportem, com expliquem la genètica que hi ha darrere d'aquests animals, no? Per tant, que aquests experiments siguin els més aprofitables possibles, no? Reduir, per exemple, posar a l'abast dels investigadors pues, eines com aquests projectes internacionals, no? De fenotipació sistemàtica, en el qual tenim ratolins que són mutants pràcticament de cada un dels gens. Aquests ratolins no existeixen, no estan vius. Aquests ratolins estan criopreservats en forma d'esperma o en forma d'embrió a través de diferents repositoris, com l'EMMA, no? Del qual el NUS espanyol el tenim a Madrid. I fixeu-vos quin és l'impacte, no? Pensem que cada línia de ratolí aproximadament necessita uns 50 individus per mantenir-la en viu de forma segura cada any. Si tenim més de 8.500 línies criopreservades, això vol dir que tenim més de 425.000 ratolins que no neixen i que no estan cada any. Jo crec que presentat d'aquesta manera queda clar l'impacte de la reducció que suposa fer servir aquests bancs d'embrions i que només es reactiven, es revitalitzen aquells que necessitem. Refinament, la gran oblidada. És que jo vaig aprendre a fer aquest experiment d'aquesta manera i ho seguia fent fins que em jubili. No, perdoni. Resulta que els mètodes van canviant. Resulta que hi ha maneres de fer les coses de forma millor. Al tanto, no millor per vostè, millor pel ratolí que vostè està fent aquesta operació, no? I potser l'exemple més senzill és amb una anestèsia, no? Què hi ha més senzill que injectar intraperitonalment una barreja anestèsica i de relaxant muscular? Això tothom ho aprèn i tothom ho sap fer. Què passa? Que això dura 20-30 minuts en el millor dels casos i si estàs fent una cirurgia que no ets prou hàbil o que necessita més de 30 minuts, comença a despertar-se l'alarma. El que fem? Li posem més d'anestèsia i ens la juguem a que no pugui processar-la, metabolitzar-la i acabi morint? Doncs això no és el que ens passa quan anem a l'hospital nosaltres. A nosaltres no ens punxa ningú la panxa, no? A nosaltres ens posen una anestèsia inhalatòria que ens permet tenir el pla quirúrgic durant el temps que sigui necessari. Clar, una xeringa val uns cèntims d'euro, un sistema d'anestèsia inhalatòria val uns milers d'euros. S'ha d'invertir. Ja sabeu que en ètica els temes econòmics no es tenen en compte. Si podem millorar el tractament dels animals, ho hem de fer. Per tant, aquest és un exemple de refinament. I si no ho estem fent servir, doncs ja esteu trigant. Heu d'intentar sumar-vos a l'ús d'aquests components, no? O, per exemple, fer servir estratègies de seqüenciació massiva, per tant, d'intentar identificar el més aviat possible doncs, aquell ratolí modificat genèticament amb les eines d'edició que sabeu que donen lloc a molts mosaics, donen lloc a molta variabilitat, no? Doncs es tracta d'arribar el més aviat possible al ratolí, que és el que has de posar a creuar, no els altres. I, per tant, pots fer servir altres processos, no? Deixeu-me dir un parell de coses sobre la percepció social, no? Moltes vegades la comunitat científica no ha escoltat els animalistes, no ha escoltat a les persones que pensaven de forma diferent. Jo crec que s'ha d'escoltar tothom, no? I, clar, has de preguntar per què aquestes persones no volen que es facin servir aquests animals en recerca, no? Pues d'una forma molt simplificada, perquè no tenim massa més temps, però la pregunta que us heu de fer és on situeu una persona en respecte als altres animals? La situeu en un àmbit diferent, moralment diferent, amb un estatus moral diferent? Aquesta seria la meva postura, el qual no vol dir que pugui fer el que vulgui amb els animals, però jo situo a les persones en un àmbit moral diferent, mentre que hi ha altres col·lectius que situen a les persones al mateix nivell que qualsevol altre animal. Per tant, no vols fer ningú mal a cap persona, perquè no vols fer mal a cap animal. Aquesta és una de les fonamentacions filosòfiques que hi ha darrere i s'han d'entendre, no?, per intentar progressar. I si hi ha algú que ho vulnera, doncs que caigui tot el pes de la llei, que s'investigui. El que jo no vull és que se'ns digui als investigadors que som... Tots estem cometent errors, tots estem maltractant els animals. No, perdoni,
Resulta que molts intentem seguir les lleis i tenim comitès que vetllen per això. I si hi ha algú que se la salta aquesta llei, la llei ja preveu aquests casos i s'ha d'investigar i s'ha de condemnar i has d'aparèixer a debats en els quals això es discuteix. Fixeu-vos que va haver-hi aquesta anterior sol·licitud per acabar amb l'experimentació animal, que va ser l'any 2013, i que va aconseguir més d'un milió de signatures. No? I dos anys després la comissió també la va rebutjar perquè era prematura i va dir, com segueix dient, que calia promoure la investigació amb mètodes alternatius. La resposta de la comunitat científica va ser molt, molt dispersa, com sempre o com habitualment. Darrerament ens hem organitzat una miqueta millor, però això va permetre el naixement de diferents entitats que han sigut essencials en la transparència, no? Understanding Animal Research, EARA. I a Espanya es va crear aquest grup de reflexió sobre l'experimentació animal COSTE que ens vam proposar al febrer de 2015 explicar-li a la societat per què fèiem servir animals. Ens en havíem oblidat. Ningú els havia dit a la societat d'una forma formal per què fèiem servir animals. Acceptàvem, assumíem que això ja era d'antuvi i tothom ho devia entendre. No hi ha res que s'entengui si no t'ho expliquen. I això és el que vam fer en aquest petit document. I després no vam voler inventar la roda. A Reino Unit van llançar aquesta proposta de transparència, que actualment té 127 organitzacions, i nosaltres vam llançar aquí a Espanya, sota el paraigües de la COSTE, la Confederació de Societats Científiques d'Espanya, vam llançar aquest acord per la transparència, que actualment està format per 168 entitats. Aquí, si busqueu, trobareu l'Autònoma de Barcelona, no? Si hi ha una cosa de la qual em sento orgullós de tot el que he fet, aquesta és una d'elles. Jo no m'ho puc creure, no m'ho podia creure l'any 2016, que l'any 2024 tinguéssim 168 institucions que accepten parlar obertament de que estan fent servir experimentació animal de forma estrictament regulada. I això és una cosa que ens hem de sentir tots molt... Ja no fem més campanya, perquè fa molt de fred fora del comitè, fora d'aquest acord. Ara són els propis investigadors que diuen, escolta, que la meva universitat no està. Què passa aquí? Li diu el vicerrector o vicerrectora, escolta, com és que la nostra universitat no està en aquest acord? I així anem creixent, no? Fixeu-vos el nombre de centres i d'universitats i d'empreses i de societats que tenim, no? Parlar amb claretat, proporcionar informació adequada a qui ens ho demani, promoure iniciatives que generin un millor enteniment i informar anualment, no? Informar anualment vol dir auditar-nos, no? Que hi hagi, per exemple, i ara, que ens digui si ho fem bé o no ho estem fent bé i si anem progressant o si els resultats van... Bueno, us haig de dir que gràcies als acords de Reino Unit i d'Espanya, 8 països més es van afegir, ara som 10, són més de 500 institucions a tot el món, un terç d'aquestes són espanyoles, i estan seguint tant l'exemple que van muntar els britànics i l'exemple que van seguir els espanyols. Com podem practicar la transparència? Doncs primer, informant de tot això, tenim una pàgina, si no la coneixeu, és molt fàcil de trobar dintre de COSTE, i demanant-li a les institucions, això és una cosa molt important, que no existia. Al nostre centre hi ha més de 20.000 o 30.000 ratolins. Si mireu les memòries de fa uns quants anys, ni una paraula de que teníem un sol ratolí al nostre centre. Clar, si no parles d'un tema, dones a entendre que tens alguna cosa d'amagar, que t'avergonyeixes d'alguna cosa. Per tant, això ha canviat. Per tant, li demanem a les institucions que posin a la seva pàgina web, que expliquin per què fan servir animals, com estan fent servir aquests animals, com feu vosaltres perfectament dintre del comitè d'ètica vostre, no? Acceptant les visites dels periodistes, no? Recordo que la primera vegada que van venir les televisions a gravar-nos, doncs una de les televisions va dir, podem entrar a l'animal? Clar que podem entrar. A on podem entrar? On vulgueu. Quanta estona podeu estar? A l'estona que vulgueu. Clar, vam entrar ja el periodista, el de la càmera, no sé què, el del so, no sé què, i estaven entrevistant a mi, tots estàvem allà, tots amb el pijama, amb el barret i tot això, i tot plegat veig que la càmera fa així, bum, baixa la càmera, i dic, què passa? Com és que deixes de gravar? Diu, és que no passa res. Diu, i en aquells moments me'n vaig adonar que havíem triomfat, perquè no passa res, no hi ha ratolins amb tres orelles i dos cues, no hi ha situacions que
si deixem córrer la imaginació perquè impedim l'accés als medis de comunicació, doncs es pensen que aquestes coses passen. No? O participar en les jornades d'obertura, no? Que es promouen des d'ara. Per què feu servir animals al vostre projecte? Com apliques les 3 R's? Quins són els experiments que segueixen sent indispensables amb els animals? O com estàs fent reemplaçament en el teu dia a dia? No? Recordo que a principis d'aquest any el gener em va trucar Lorenzo Milà, si el coneixeu, un periodista que té un projecte al canal 24 Hores que es diu Objetivo Planeta. Ell té una estratègia i va després del Telenotícies, del telediari, i diu, ell vol atrapar la gent que està mirant les telenotícies i li dona una miqueta de ciència, 30 minuts de ciència. No? Va dir, escolta, vull fer un monogràfic d'experimentació animal. Jo la vaig fer la onada. Vaig dir, endavant, el que vulguis. No? Però vull parlar amb tothom i vull veure i vull poder entrar a tot arreu. Cap problema. Mireu aquest programa i veureu com és un exemple de transparència que s'ha de practicar, no? De fer arribar, i el mateix periodista, al final d'aquesta visita, diu, ara entenc millor el que esteu fent vosaltres quan treballeu amb animals. Doncs, ole, ole, i ho va saber transmetre a l'audiència. No? Què més podem fer? Doncs intentar interpretar l'ús dels animals, el nombre d'animals. No? Per exemple, sabeu que això és una cosa que vaig fent des de fa uns quants anys, i el nombre d'animals potser a vegades és inesperat. No? Tenim aquest repunt d'animals dels dos darrers anys coneguts. No? A què és degut? És degut a peixos. És degut a peixos, és degut a una sèrie de projectes que, com que són larves d'alimentació autònoma, s'han de comptabilitzar una a una. I n'hi ha milions, n'hi ha milers d'aquestes larves. No? I cadascuna d'elles compta com si fos un mico, com si fos un ratolí, com si fos un gos. Potser alguna vegada hauríem de donar una pensada en aquesta. Però això és el que explica i s'ha d'explicar. No? S'ha d'explicar com... per què es fan servir la major part dels animals en recerca, hi ha un ús reglamentari, però també hi ha molt poc en docència, s'ha de dir que la major part dels procediments són procediments que són lleus o moderats, s'ha de dir que la major part dels experiments es fan amb rosegadors, amb peixos o amb aus, que són la part més important, dintre dels rosegadors és ratolí, el que és el principal després de la rata, i dintre dels peixos doncs, tenim els llobarros i tenim salmons i tenim altres coses. No? Deixeu-me acabar dient que seguim necessitant animals. No per tots els experiments, però seguim necessitant. Per exemple, dintre de la validació de vacunes, com us deia abans, dintre de la validació de teràpies, necessitem per continuar aquesta timeline de desenvolupament d'un medicament. No? Els micos són indispensables per les vacunes. No? Segueixen necessari aquesta experimentació. No per tots els experiments, però sí per aquells que encara pels quals encara no tenim uns mètodes alternatius. Aquesta és una fotografia amb la qual m'agrada acabar perquè la vaig veure a Houston l'any 2007. No l'he vist encara a cap dels hospitals espanyols. És una imatge dura perquè és una nena de 9 anys, Emily, que té una leucèmia i que ens està dient si no hi ha experimentació animal no tindré jo cura. No? Si ho voleu, és una imatge directa, però ens fa falta aquestes imatges directes, crec jo. Aquestes imatges no les hem vist encara a Europa i això que han passat uns quants anys des de l'any 2007. Recordeu que tot això ho fem perquè la societat ens està mirant constantment. Nosaltres, especialment els que treballem en centres d'investigació, universitats públiques, doncs no només hem de complir la llei, sinó que ens hem d'ofertar, ens hem d'obrir a explicar tot el que fem a la societat. La societat és la que ens mira i és la que ens està revisant constantment que estem complint amb tota aquesta legislació. Deixeu-me agrair a totes les persones que formem part d'aquesta comissió de COSTE, que som els que estem darrere d'aquest projecte de transparència, i a mi em trobeu molt fàcilment, doncs si teniu qualsevol pregunta o qualsevol comentari estaré encantat. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Tens un minut o un màxim? Tinc temps. Fem com abans, recollim algunes curtes preguntes, sisplau. Núria? Dirk és one. I would like to know what you think about computer models as an alternative.
Yes, this is one of the newcomers in the field. So we can have digital twins. We can have digital twins for human beings, and we can have digital twins for animals. And as they will become more complex, as they will integrate more and more information, I'm sure they will be much helpful. In a way, it's a siliconized or a computerized organoid, because basically what we are programming, and I'm working with people that is knowledgeable about these artificial intelligence developments, we're trying to introduce into these twin models the expected pathophysiological responses. However, these models will behave according to the expectations in a good manner, according to how good are the data that we are using for informing, for teaching this model. So basically, I think this is something that we need to be open and we need to embrace. And this is perhaps one of the future examples in which there might be an explosion of a new set of alternative methods once these are consolidated. Gracias. Jo començaré dient que m'he sorprès, perquè pensava que això era una xerrada d'ètica animal i de consideració de sa personalitat, bueno, de sa personalitat, de sa paciència, de sa situació de pacients ètics, morals, que són els animals, i ha estat més que res una defensa de sa experimentació animal com a tal. Està, o sigui, gràcies per aclarir-nos, per donar dades de com és en aquesta actualitat, però crec que t'has centrat molt a defensar com són aquestes universitats que sí que compleixen aquestes pràctiques i has evitat parlar totalment de les que no ho compleixen, has evitat parlar de les que no són transparents i de tot el que passa allà a dins, de com són les vides d'aquests animals. I també has utilitzat molt la paraula necessitat per justificar una i una altra vegada que necessitàvem utilitzar animals no humans per viure. I ho has justificat a més amb el progrés, no? I m'agradaria dir que és vera que tota la història de la humanitat s'ha centrat en explotar individus que estan a baix a les jerarquies per al progrés del qui estan a dalt. I els animals que estan a baix, les classes que estan a baix, no es beneficien d'aquest progrés. I jo no sé com ha de ser, no tinc una solució, a més amb aquesta imatge, no? que poses amb aquest missatge de sense experimentació animal no hi ha cura, però jo tinc una altra pregunta entorn a això, no? De quantes vides no humanes, quanta tortura, quant de mal fa falta per salvar una vida humana, no? Gràcies. Moltes gràcies. Totes les opinions aquí són ben rebudes. Jo he dit clarament que a totes aquelles institucions que no compleixin la llei i que maltracten els animals, jo no sóc qui per defensar-les, ni no vull defensar-les, s'han de ser investigades, i de fet ho han estat investigades i seran investigades, i ha de caure la llei sobre ells. No? L'ús dels animals, perdona, però segueixen indispensable si seguim demanant-li a la societat que ens proveeixi de teràpies i de vacunes. I això és un fet, això no és una opinió. Les vacunes contra la Covid han salvat milions de persones. Probablement el Nobel a la Kathleen Caricó i el Drew Weissman és un dels més justificats darrerament, perquè el desenvolupament d'aquestes vacunes, que van ser validades amb animals abans de passar a assajos clínics, no es van validar directament en persones. Hagués sigut una cosa absolutament irracional passar directament a persones sense haver validat seguretat i eficàcia primer en els models animals. I gràcies a aquesta validació en els models animals vam tenir aquestes vacunes. I el mateix et puc dir de les diferents teràpies. Fixa't el que dic, no hem de fer servir els animals per tots aquells experiments que es proposen, només per aquells que estan justificats. I la justificació ha d'estar ben argumentada per l'experimentador o experimentadora que vulgui fer-ho.
I en aquests moments la manera que tenim d'avançar amb recerca en malalties minoritàries, amb recerca en càncer, amb recerca en moltes patologies que ens afecten, és gràcies als animals. I quan trobem una manera, quan em diguis una manera que jo pugui fer servir per evitar els usos dels animals, jo seré el primer. Jo seré el primer en deixar de fer servir els animals. Però encara no estem aquí. I això és el que hem de ser conscients. Vull dir, el paper ho aguanta tot, però al final del dia, si tens una proposta terapèutica que vols dur a un assaig clínic, abans de l'assaig clínic has de validar la seva seguretat i eficàcia amb un model animal. Quan això deixi de ser així indispensable, doncs en parlarem, però és que encara no estem aquí. Per això, una i altra vegada, la Comissió Europea diu que encara és prematur el deixar de fer servir animals. Ara bé, això canviarà i hem d'estar molt atents, i els primers que hem d'estar atents som els investigadors. Moltíssimes gràcies. Última pregunta, perquè tenim ja el següent ponent, Jordi. Marta? Sí, hola Lluís. Mira, jo, per canviar una mica, però és que estic molt interessada. Jo soc professora de biociències i cada cop tenim més alumnes que ens demanen si realment és necessari fer servir animals, tot i que seran biòlegs ambientals, etc. Bueno, quina és la teva opinió sobre el tema? Pues com això, podem començar? Això és, mira, el que s'ha de fer, això ho parlo a moltes escoles, no? I sovint pregunto quina és l'opinió sobre aquest tema abans de començar la xerrada, i majoritàriament els alumnes d'ESO i de batxillerat estan en contra de l'experimentació animal. Però al final de la xerrada, doncs la cosa ha canviat. I te n'adones que no hi ha ningú que se'ls ja s'ha pres la molèstia d'explicar-ho. No? I aquí no hem tingut temps, amb aquesta mitja horeta, però doncs, jo surto als medis de comunicació, escric articles, faig vídeos, escric llibres sobre aquest tema. Es tracta de difondre aquesta informació i difondre l'ús regulat i estrictament justificat dels animals. No? I oblidar-nos d'aquesta idea que s'ha fet popular de que els investigadors podem fer pràcticament el que vulguem amb els animals. Això no és veritat. Tothom que treballa amb animals sabem que això no és veritat. I això ho hem de repetir. I hem de repetir que seguim. Hi ha moltíssims exemples en els quals es pot fer servir per il·lustrar. La vacuna és el millor d'aquests exemples. La vacuna de la Covid-19 és el millor d'aquests exemples. No? I crec que és el que heu de fer servir tant a les universitats com als instituts, com a les associacions de pacients, que acostumen a ser els més convençuts, els que estan d'acord a tirar endavant. Tots aquests col·lectius necessiten informació. Per tant, la manera de combatre aquesta nova onada contrària a l'experimentació animal crec que és amb informació i amb transparència. Crec que no hi ha res a amagar i que el que hem de fer és explicar-ho el millor que sapiguem. I això és el que intento fer jo i estic segur que és el que intenteu fer aquí a l'Autònom també. Moltíssimes gràcies, Lluís. Gràcies per les intervencions.